Bon dia, nens i nenes. Per començar, us explicarem una història a ritme de rap. Aquesta història que us anem a explicar trata de Sant Jordi i un dolent drac. Hi ha una vegada un poble que estava mort de gana perquè el drac els terroritzava. El drac tenia molta gana, tot el que veia se'l menjava. No hi ha res més per el poble i quan va poder es va menjar totes les noies nobles. Quan li va tocar a la noblesa, els reis ploraven de tristesa. Ajudaven de manar i Sant Jordi va arribar. Sense por, amb voluntat, la princesa va anar a rescatar. La seva llança va llançar i a la seva panxa va foradar. De la sang que va sortir, una rosa va florir. Sant Jordi a la princesa li va donar i amb un petó li va acomiadar. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i que aquest conte ja s'ha acabat.